Aquesta verema és molt complicada, sobretot marcada pel fong del míldiu, que ha tingut una incidència molt gran, que va des dels 50 fins al 100% de la producció. Segons quines varietats, podem dir que les més sensibles al macabeu, l'ull de llebre, també ha afectat molt intensament el merlot i el cabernet. L'alxarello és potser la varietat que ha aguantat més bé, també és la majoritària aquí, però no deixa de també tenir una afectació important. Llavors ens trobem que el raïm no té el suc que normalment té i llavors el volum que duem als remocs no es correspon amb els quilos que normalment traginem, sinó que sempre es queda molt per sota. Tot plegat fa que hi hagi unes produccions molt baixes i que en aquest moment doncs, estem amb l'Aiacor, aviam si d'alguna manera podem afrontar un any molt difícil, i que també està marcat per uns preus que són els de l'any passat, que no deixen de ser per sota dels costos de producció. Aquesta vinya és de merlot i veurem les diferents afectacions del míldiu. Per exemple, mireu aquest cep, aquest raïm, per exemple, fa 2 mesos el míldiu es va menjar els granets i són tots secs. Aquí no hi ha res de suc. Això és un raïm perdut, totalment perdut. Per exemple, aquí podem trobar aquest raïm. Que mireu, tot això haurien de ser grans com aquests. I què ha passat? Aquí tenim potser el 20% del raïm, doncs hem perdut el 80% d'aquest raïm, no? I aquí ja tenim raïms més macos. Us trec les fulles perquè ho pugueu veure, o fins i tot aquí, o aquí, mireu, aquest cep, pràcticament està perfecte. Hem tingut el maig més plujós de l'últim segle i el juny també amb més pluges dels últims 50 anys. Això sumat ha donat que tinguéssim aigua quasi cada setmana durant la primavera, i això ha fet que el míldiu, bueno, s'ha posat les botes, és a dir, ha estat unes condicions perfectes perquè aquest fong es desenvolupés moltíssim i ha fet que es perdés molts quilos de raïm. És a dir, que normalment en conreu ecològic, que podem tirar només doncs, sals de coure de manera preventiva, que renten, doncs, encara és una mica aviat dir-ho, però potser s'han perdut doncs, el 40% de la verema. En conreu convencional, on es fan servir substàncies químiques més potentes, més protectores, que entren a dins la planta per protegir del míldiu, doncs potser s'ha perdut un 15% de la verema. Però bé, és clar, és molt. Per al pagès doncs, que treballa tot l'any i que únicament ingressa els quilos de raïm que ha fet, doncs, és clar, parlar d'una baixada del 40% o del 30% és moltíssim. A veure, aquesta verema ha sigut molt extraordinària perquè s'han donat un cúmul de circumstàncies que algunes, evidentment, eren absolutament allò, no es podien ni preveure, no? Han sigut allò, accidentals. S'ha donat una mica una tempesta perfecta, saps? D'entre el que veníem de l'any passat de sobrestocs. S'hi va afegir el Covid, que encara ha fet sumar o no haver-hi aquesta sortida de producte acabat, no? Després va vindre el tema del míldiu i aquesta setmana ens ha pedregat, almenys aquí al Penedès. És que em sembla que és difícil imaginar que puguem tornar-nos a trobar en un escenari així, eh? I això ho ha complicat tot, la veritat. És una verema molt complicada, on hi ha molt de desànim per part de tots, és veritat. Jo ho entenc, que les empreses s'han trobat amb una aturada brusca del canal de restauració i de cafeteries i de botigues especialitzades i que només els hi quedava una mica els supermercats, que aquests evidentment estaven oberts perquè venen aliments. Però clar, aquí hem aguantat el tiro, hem portat
Hem portat la motxilla més carregada, deixa'm-ho dir d'aquesta manera, hem sigut els viticultors, primer davant de la incertesa, el preu que esperàvem que almenys amb el raïm eco, o sigui, el raïm convencional no es desplomés, que és el que ha passat, que ha baixat, ha sobrebaixat, i ara un preu baix, era, vaja, ruïnós, i almenys esperàvem que el preu del raïm ecològic, perquè ha sigut una heroïcitat fer un quilo de raïm ecològic en guany, si l'has pogut portar a la bodega, pugés una miqueta, més que res, perquè enguany hi ha hagut més costos amb els tractaments fitosanitaris, amb el gasoil i sobretot amb les hores personals dedicades a pujar la collita, qui l'ha pogut portar a bon terme, no? Perquè a vegades hi has dedicat moltes hores i la pèrdua igual ha sigut del 50 o el 60%. Jo no en el meu cas, que tinc les vinyes allà a Font-rubí, allà al Pla de l'Alzinar que diem, en comparació amb l'any passat, doncs les meves vinyes de Macabeu han produït un 60% menys de quilos de raïms. Han estat afectades de mildiu. Jo estic amb tractament convencional i tot i així doncs també m'ha afectat el mildiu. I de fet, quan van brotar la primavera ja es veia que no tenien tant de raïm com van tenir l'any passat, perquè l'any passat va ser una collita excepcional, tot s'ha de dir. I en aquests moments estem en una situació d'inseguretat que ningú s'atreveix, diguéssim, a llançar-se massa perquè no saps passat amb el que et trobaràs, no? I la situació és aquesta. La situació és una incertesa. Per això ara, com segurament que hauran explicat els companys, ja s'està al darrere doncs, reclamant ajuts, perquè amb el que traurem del raïm aquest any és insostenible de poder viure fins l'any que ve. No es pot suportar tal com està tot. Tenim una part del raïm seca. Es pot veure algun gra encara està viu i tot, el mildiu, tot arrugat, tot pensificat. Jo com a pagès nou incorporat, doncs, rebre aquestes hòsties només començar doncs, és molt trist. Vull dir que pocs joves que hi ha que s'incorporin a la terra i començar ja amb un atac de mildiu, amb les conseqüències del Covid, amb retallades de raïm i amb el preu que t'estan pagant, doncs és molt trist i tot això té unes conseqüències que, bueno, cada vegada hi ha menys joves que es vulguin incorporar perquè els números són els que hi ha i la gent s'ha de poder guanyar la vida. És el reflex d'aquest any. Cada vegada t'obliguen a ser grans productors. El petit productor tendirà a desaparèixer. Vull dir, necessites molta extensió per produir més. Al final es convertirà en una pagesia a lo grande. I els petits, si et paguen... El problema és, també és que no hi ha diferenciació. O sigui, els que intentem fer qualitat ho fiquen a la pila, no hi ha diferenciació i per això tendeix cada vegada a grans extensions de vinya. És que n'hi ha que no tenen ni tan sols un raïm que es pugui aprofitar una mica i sap greu, però això no es pot... No podem venir aquí a collir tres grans amb un cep. I sap molt de greu perquè aquests estaven farcits de raïm i ja es veu tot això sec, eren cada grans raïms que haguessin estat grossos i han quedat consumits per l'efecte del mildiu i se n'han ensofetat com a mai. No és allò que diguis, no ho has ensofetat, més o menys hi ha vegetació, els salments han fustat, però els raïms se n'han anat a camp, s'ha delmat pel mildiu. Mira, jo parlaré de... Jo tinc 60 anys i amb 60 anys jo vaig començar a bravar per les vinyes així quan tenia 13 anys, una cosa així, no? I una situació tan crítica com aquest any no l'havia vista mai. Hi havia situacions en zones determinades de passar i pedregades d'aquelles intenses que t'ho destrossa tot. He vist anys de sequera molt greus. Per exemple, un any greu de sequera va ser el 2005, que també va fer minvar molt la producció per hectàrea, però tan greu com aquest any, el que ha fet el mildiu aquest any, no. No. I et dic, jo tinc 60 anys, i ara ho havia vist tan desastrós com aquest any. Però som un sector especial, eh? A vegades aquestes regles de l'economia, el preu a vegades no té res a veure amb el cost. I això és el que hem de canviar. Ja fa un any que hi treballem, i aquest any, després de la brema, jo ens emplaço a tots
a rearmar-nos i a buscar aquesta sortida, perquè és que si no, no ens en sortirem. Per exemple, si d'una empresa que no sé quina és, va sortir a l'Agrodigital d'Extremadura, una empresa del Cava, que ha pagat a 23 cèntims. És que clar, estem amb aquella rasa de 30. Hi ha alguna empresa a 28, si et fan el transport ell. És que jo penso que hem passat una línia molt perillosa. I el que dic sempre, jo crec que hi ha model per les grans empreses i per les petites, però aquest model ha de ser sostenible per tots. Els acords sempre se'n parla i sempre ens asseiem a les taules per intentar arribar a acords. Però bàsicament la indústria imposa doncs, la llei de l'embut i si no si t'agrada bé i si no també i ens hem de menjar els 20 cèntims o 30 cèntims en aquest cas. Això doncs, és unilateral, no es té en compte els costos de producció, no es té en compte res i a més fan signar uns convenis, uns contractes que diuen que estipulen un preu de cost de 30 cèntims, que a nosaltres ens sembla fals, que és més alt, per tal de que no siguin denunciats aquests contractes de compra-venda. Llavors, posa, les dues parts estipulen que 30 cèntims és el preu de cost i, per tant, aquest contracte és vigent. Doncs entenem que no. Busquem acords perquè no podem estar fent polsos amb l'agroindústria i sortir-ne airosos. Ho hem vist. Fem la nostra feina, fem la nostra protesta, però, en tot cas, sempre resulta insuficient. I ens cal un acord ampli, però a veure, nosaltres sí que hi estem disposats. Falta l'altra part i que aquestes proclames que fem en pos de la qualitat i del futur i de tot es plasmin amb un preu digne que permetin la viabilitat de les explotacions i especialment dels joves que s'hi han posat darrerament o que s'hi puguin posar en un futur relativament pròxim. A part del tema del Covid, que hi ha uns ajuts polítics que han vingut des d'Alemanya, des de la Comunitat Europea, doncs també hi ha uns ajuts específics pel míldiu aquí a Catalunya, perquè realment ha sigut excepcional la situació, molt en el Penedès, però també la resta de Catalunya també ha sigut una situació excepcional. I llavors hi ha uns ajuts de més de 2.000 euros l'hectàrea pels pagesos que s'han vist afectats amb més d'un 45% de la barema. És a dir, els pagesos que realment han tingut més problemes. Jo rebo subvencions europees com a nou incorporat i llavors t'obliguen a estar 5 anys a una explotació viable. O sigui, si t'agafes la llei tal qual, has de ser viable durant 5 anys. Si no ho ets i tens molts números de, no sé, amb el que et paguen al raïm, doncs t'obliguen a tornar a la subvenció i amb interessos. És una ajuda, et subvencionen a tindre un sou de misèria, bàsicament. I per això cal involucrar tot el sistema, perquè, no sé, parlant amb companys ramaders i pescadors, tot és el mateix sistema capitalista i el típic empresa grossa que escanya, saps? I mira, primera que els pagesos som l'1% de la població i em sembla que menys i tot. O sigui, l'1% ha d'alimentar el 99%. Si comencem a maltractar els pagesos, vull dir, haurem d'alimentar-nos de comprar de fora, amb lo trist que és això. I amb lo antiecològic i antisostenible que comporta ser això. I una mica ho hem de canviar entre tots si volem una altra manera de fer i un altre sistema. Jo crec que al darrere ha d'haver-hi el que demanem sempre, empreses socialment responsables. Podrien haver repercutit amb una pujada, ni que fos petita, el preu per almenys el raïm ecològic i, evidentment, no baixar el convencional. Però això estic parlant d'aquest any. El que hem de que es consigui el sector viticultor és, ja dic, rearmar-nos, tornar a agafar forces en positiu, buscar el camí per aconseguir pressionar de manera positiva amb aquestes empreses, a través de qui sigui, administracions, la nostra pròpia força, el territori, perquè aquest preu estigui entre els 50 cèntims i un euro. Últimament ho repeteixo sempre, perquè hi ha, penso, vida a l'elaborador amb aquest preu de 45-50 cèntims. Si vols, hasta podríem parlar de 45 amb el convencional. Després tindrem l'eco, després tindrem el collit a màquina, després collit a mà, i al final pues, collit amb caixes o amb paper de cel·lofan. Però ho hem de buscar, perquè si no, serà manxeguitzar el Penedès o el sector del Cava. I això no pot ser. Tenim empreses, poques, que compren molt i paguen poc, i moltes empreses que paguen, però compren molt poc.
Aquest també és una mica el drama que tenim al sector, que hi ha molt pocs a dalt i molts a baix, i això hem d'intentar que aquests pugin. Des del Consell Regulador, Lucas és un projecte gran, i amb l'Ajuntament de Vilafranca doncs, tenim el projecte de fer un viver de petits cellers, és a dir, un viver, un local on hi hagi moltes tines petites, que sigui llogat per l'Ajuntament amb l'assessoria del Consell Regulador, i aleshores que el pagès pugui portar una part de la seva producció allà per elaborar vi i vendre-se'l. Que recuperi l'ofici que segurament tenia el seu avi, o el seu besavi, de que cada masia es feia una mica de vi. I llavors era un pulmó perquè no només ingressava la venda de raïm, sinó que s'elaborava una part de vi que també es venia, i això ajudava sempre el pagès, no? Doncs una mica seria que aquest jove que té estudis pugui recuperar en part aquest ofici. Donarem les eines perquè ho faci, i si en sap i si té bon raïm i tal, doncs en un futur ell pugui tornar a arreglar el celler de la masia de casa seva, que va deixar de ser celler fa potser una generació, no? Quan tot es va centralitzar en grans cooperatives, a grans empreses, i es va especialitzar molt l'ofici. O feies raïm o feies vi, no? Potser hem de regrupar això i que el propietari de les vinyes, que al final és el propietari de la Deu Penedès, el que no es deslocalitza, tingui molta més seguretat. No estigui tan deixat de la mà com ara, que és que va descarregar i quasi no sap ni el preu que cobrarà. I a més, és que no és sostenible, avui dia no és sostenible la situació. Sí, jo reivindico, per exemple, que jo em sento pagesa des del 94, bueno, suposo que devia ser abans, no? Però des del 94 que em reivindico com a pagesa, viticultora, i no vull dedicar-m'hi ara a fer vi. És que jo sóc molt feliç fent raïm, i a més és que no és fàcil fer raïm i un raïm de qualitat. I per tant la reivindico en si mateixa, però sí, és una sortida. Ja, si us en recordeu, el viver de cellers es va demanar al final a nivell del Consell Comarcal. Estem esperant, crec que no ha sortit, no voldria equivocar-me, que ens arribi la resolució positiva, però clar. I després hi ha, per exemple, el tema d'apadrinar un pagès, que són empreses petites, mitjanes, que deixen algun dipòsit perquè algun pagès comenci a elaborar. Perquè clar, començar, si no tens una mica de paraigües en aquest món que vivim, és que és molt complicat. Evidentment està enfocat per fer, en principi, vins espumosos i caves d'alt valor afegit. Però això tardarem una generació en aconseguir-ho. Però s'ha de començar ara. Tant de bo haguéssim començat l'any 75. I mentrestant hem de buscar aquest acord de sector. És que el forçarem al màxim. Doncs el futur bastant desencoratjador. Entre la suma del virus, del Covid i això que no hi ha res a fer de negociar amb aquesta gent ni ganes de canviar-ho al final, doncs l'únic futur que hi veig és autovinificar una part i una mica sortir del cercle d'aquests grans d'això i intentar buscar gent que et valori el teu raïm. Intentar, és un repte molt difícil, però intentar-ho, i si no surt, doncs mira, haurem de canviar d'estratègia, de conreu o alguna altra cosa.